El furgó de la Guàrdia Civil ha traslladat Nicasio García, autor confés de la mort d'Isabel Barceló, des de les dependències policials de Santanyí, on es trobava detingut des de dimecres, al jutjat d'instrucció número 2 de Manacor per declarar davant el jutge. En el moment de la seva detenció, el presumpte assassí es va negar a declarar perquè deia no recordar res del que havia passat. Va ser hores després que va canviar d'opinió i va admetre-se l'assassí confés d'Isabel Barceló. Mentrestant, ja s'han publicat els resultats de l'autòpsia que ha confirmat que la víctima va rebre 5 punyalades al pit i l'esquena amb un ganivet de cuina. I segons informació facilitada per la Guàrdia Civil, la dona va anar a la casa que compartia amb la seva exparella enganada i que un cop allà l'agressor l'esperava per agredir-la de manera premeditada, sense que ella pogués fer res per defensar-se. Aquest fet és clau perquè el jutge li imputi un delicte d'homicidi amb l'agreujament de premeditació.